Què tal estan? Benvinguts un dilluns més a l'espai de l'entrevista del grup Ràdio Gandia Huestres i demà a la Vall Digna, concretament a Tavernes, si volem parlar amb el seu alcalde, en Sergi González, que és visita així en estos estudis. Benvingut, Sergi. Què tal, Rocío? Bona esperada. Volem abordar moltes qüestions, molts projectes que esperen a tavernes en este 2022, però sobretot volia començar parlant d'un, l'últim, el més recent, el que coneixíem divendres, que rebia el suport del Consell Valencià de Cultura, aquest projecte que es diu La Llar de la Bona Lletra, on donarem visibilitat als escriptors de Tavernes, en concret en aquesta casa de natal de Rafael Xisbes, que l'Ajuntament adquirirà. Parle, sobretot, en centre en aquesta qüestió més última, eh, què podrem veure en aquest projecte i quan podrà ser una realitat? Pues doncs ara mateix el projecte està encara en els seus inicis perquè tenim un programa de necessitats que encara estem elaborant i la intenció sobretot és visibilitzar aquests escriptors valencians, sobretot els escriptors de... vinculats al poble de Tavernes, un d'ells Rafael Chirves. En guanyem hem adquirit la casa natalícia de Rafael Chirves en una modificació pressupostària que vam fer l'any passat i la intenció és desenvolupar allí un projecte cultural que ens pose, en la referència del que és el món de les lletres i, per tant, estem molt, molt satisfets i amb moltes ganes que aquest projecte pugui ser al llarg del 2022. Es falta visibilitat que els ballers sàpien que tenen escriptors, en aquest cas, per exemple, Rafael Chirves, que és un dels més grans de les lletres espanyoles? Jo crec que sí. I, en part, aquest projecte el que volem és mitigar aquest problema, que la gent conega Rafael Chirves, que ha sigut un referent, en el món de les lletres i per tant estem segurs que a partir d'aquest projecte vaig agafant forma, segur que molta gent s'interessa i, i donem a conèixer la figura de Rafael. Serà un impuls literari també per a la ciutat, concretament també en aquesta plaça on està la casa de Rafael Chirves, que porta el nom de l'escriptor, que des de fa anys s'anomena Ixina en front de la Casa de la Cultura. Canvia ara de, de termes, parla de tres projectes. El 2022 serà per fi l'any on podrem voler obrir les portes a aquesta piscina coberta? Jo espero que sí. En la piscina coberta, com tot el món sap, portem molts anys en el projecte pràcticament paralitzat per un tema judicial, per un tema legal. S'ha pogut, es va poder resoldre en l'any aproximat, el 2018, i des d'aleshores hem estat treballant en un projecte important, perquè és un projecte de vora un milió d'euros, Ara mateix el projecte està adjudicat a una empresa i les obres, està previst que comencen, si no estem més, durant el mes de febrer, que comencen les obres, que es desenvolupen durant tot el 2022. I jo confie que a final de 2022, a principi de 2023, puguem obrir aquestes portes d'aquest servei tan demandat per la ciutadania de Tavernes. Convençut estic i, i convençut estic també de que la ciutadania el disfrutarà, que ja jo crec que tot el poble de Tavernes ens ho mereixem. Han passat deu anys, hem que de deixar clar que si no també s'ha actuat abans és perquè una qüestió està de... Hasta fa uns poquets, uns poquets últims anys, un parell d'anys, aquesta infraestructura no era, no perteneixia a l'Ajuntament de Tavernes. Sí, ahir sobre el procediment judicial que l'Ajuntament s'ha vist immers, s'ha parlat molt, i la realitat exacta és la que tu dius. Fins a l'any 2000, meitat a final de 2018, la piscina no era propietat de l'Ajuntament, l'Ajuntament d'ahir no podia fer el que volguera, i fins que no es produïra això, nosaltres ahir no podíem fer res. Va ser aleshores quan van començar a treballar en aquest projecte que comentava, i a dia d'avui tenim un projecte d'acabament, un projecte que contempla totes les necessitats que la piscina requereix, i, per tant, ara estem en el punt que volíem estar, en el contracte adjudicat a una empresa, a una empresa solvent. Hem fet un plec de condicions que exigeix que el que allà es faci siga de qualitat i, per tant, tindrem un servei en l'any final 2022-2023 eh, tope, gamma, com, sol, com es sol dir en el carrer, per a tot el poble de Tavernes. Té clar l'Ajuntament el model de gestió que serà infraestructura? Perquè està clar que els gastos que puga generar, les despeses que puga generar aquesta infraestructura, tindran que veure com s'aborda per a que no faci mal bé això en les arques municipals? Sí, eh, podíem, ho puc dir, que el, la, quantitat de despesa que s'ha d'assumir en quant al funcionament de la, des, de, de la piscina està al voltant de 16.000 euros. Són molts diners, aquesta despesa s'ha de cobrir d'alguna manera. I pel que comentaves del, del tipus de gestió, també puc anunciar que quasi en total seguretat serà inicialment una gestió indirecta perquè a més és que tenim un altre problema que materialment inclús volent fer una gestió directa això significaria ampliar molt la plantilla traure molts contractes de manteniment de gimnàs, de, de molts tipus materialment no tenim temps per tant, eh, quasi en tota la seguretat el que volem fer inicialment és dur endavant una gestió indirecta concessionar un servei durant alguns anys concessionar el servei però posar-nos a treballar des d'allà en recuperar aquesta gestió en, en, quan finalitza aquesta concessió, preparar tots els plecs necessaris per a recuperar finalment aquesta gestió i en aquest punt estem. Esperem en els pròxims dies, en els no, les pròximes setmanes, els pròxims mesos, anunciar ja quin és el pla definitiu que hi ha per a la piscina per a que tot el, món de eh, tot el poble de Tavernes ho, ho, conega de primera mà. Un projecte dies molt anhelat i que té moltes ganes el poble de Tavernes. També ens senten en un projecte també molt anhelat, molt demandat, que és el, de, el que s'ha presentat ara, s'ha posat a, exposició pública, com és la circunvalació, de treure 15.000 vehicles diari, que es diu pronte, de, de, de la de tavernes. esa ronda que anirà des de... Tor... Vinguem des d'Algira, des de Benifairó, des d'Asfalto Chova, que recorrerà per darrere fins a la gasolina de low cost. Un projecte molt important i també molt demandat en aquests plans que hi ha ara també de mobilitat sostenible. Sí, efectivament. Aquest projecte és un dels projectes que eh, s'emmarca dins de tots els projectes que estan començant a cristal·litzar. La visita del conseller Arcadi Espanya va ser una, una visita que esperàvem des de fa molt de temps, perquè això significa que el projecte va avant, que el projecte ja està plasmat en el paper, està pintat, i ara estem en la fase d'exposició pública, que esperem que s'acabe sense canvis substancials al projecte, això doncs, avançarà els plaços, i realment el, la circunvalació a Tavernes és algo que el poble esperava des de fa molt de temps, que va traure 15.000 cotxes, 15.000 vehicles, perdó, diaris de de dins del poble de Tavernes convertirà Tavernes en una ciutat molt més amable, molt més sostenible des de punt de vista de la mobilitat, molt millor i per tant també estem molt satisfets de poder anunciar aquest tipus de notícies perquè realment a Tavernes li interessen molt. L'Ajuntament ha estudiat i ja està plantejant-se si hi haurà alguna al·legació a aquest projecte inicial? Nosaltres ja hem fet una reunió amb la Conselleria en València demanant alguns xicotets canvis perquè n'hi havia algunes coses que n'hi havia que ajustar-les. Els han acollit per part de la Conselleria molt favorablement, és a dir, han entès la, la situació que plantejava l'Ajuntament de Tavernes. Es modificarà, no substancialment, el projecte, però això és el que té la fase d'exposició pública, que cadascú, inclús cada veí de tavernes podria fer alegacions i aquestes alegacions s'han de resoldre per part de la Conselleria per a tindre ja el projecte definitiu i seguir amb, les següents, amb els següents tràmits per a, a dur-lo endavant. En aquests projectes de mobilitat sostenible que estan en marxa n'hi ha, un també molt important, que és la recuperació de la via verda, i ser tram, la via verda del tren Carcaixendènia, que es portarà des de, des de que ja s'acaba allí en Benifairó passarà ja per tavernes, les obres fa, fa uns mesos que estan en, en marxa des de finals de l'any passat. És un traçat important que, a més, es permetrà anar eh, fer un carril bici fins a la platja, que és una qüestió que, que fins ara no teníem. Una cosa com la platja que forma part de, del nostre territori i la tenim tan a prop i no, podríem, no teníem aquest carril bici. Esta via verda, per fi, va a complir en les expectatives de molts ciutadans de tavernes des de fa molt de temps de poder enllaçar en una via ciclopeatonal, el poble i la platja, la qual cosa eh, ens ha d'enorgullir a tots, les obres estan ja en marxa, s'ha pogut veure que, a més, va renovar-se la, la vorera, la desgastada vorera de Margeletes, que tants anys portem escoltant, que estava per a canviar, que estava per a canviar, ara avui, avui s'està treballant allí ja per a fer la vorera nova, i sobretot, aquest ja ciclopeatonal, poble-platja, que va permetre traslladar-se persones i, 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 i bicicletes d'una manera segura des del poble fins a la platja. Damunt hi ha alguns trams, com puga ser la final de, el final de la zona de Sequers, enllaçant en el camí del Portijol, que passa moltíssima gent i que és un punt superperillós, avui s'està treballant ja allí per a convertir-lo en un punt segur i realment tot l'equip de govern i jo crec que tot Tavernes podem estar molt contents i molt orgullosos d'aquest treball que s'està fent un treball que hem portat treballant durant molts anys i que finalment està cristal·litzant i, que, i que serà un dels grans atractius també per a la ciutat de Tavernes És un atractiu turístic, ara parlarem de tots els atractius turístics que se es presentaven esta setmana passada en Fitur, però també ens entra des d'aquesta ruta de la Via Verda quina importància té el, el molí del Pla una recuperació que, que s'ha portat endavant els últims anys i que ara pues, lluís eh, dins d'aquest camí que farà passar a tots els, tots els qui es visiten i a tots els veïns per, per allí davant. Al final, eh, com totes les coses, és tot un procés. El Molí del Pla és un patrimoni històric i cultural de tavernes. És un lloc emblemàtic de la nostra ciutat, un lloc que volem convertir en també referent, que siga un punt d'atracció per a turistes i visitants i hem, ja ha plantejat algun esbòs del que allí podria fer-se, ho tenim ja plantejat. La Via Verda és un punt addicional que el que farà serà potenciar més encara este molí del pla i el següent pas és dotar de contingut a aquest espai. Realment té moltes possibilitats, estem treballant en, en, això i també esperem que en els pròxims anys, mesos anys, puguem allí desenvolupar un projecte turístic i cultural que realment atraga al turista i faça de tavernes una millor ciutat. Mm. Hem parlat d'aquesta via ciclopeatonal que es portarà hasta la platja, de pas també arribarà fins a l'estació, aquesta estació que per fi també està en obres per a que sigui accessible, que també és una gran reivindicació dels veïns, allò de no tindre que creuar les vies per a, per a pujar al tren. Sí, efectivament. Quan, de fet, quan van començar la legislatura, jo ja vaig anunciar que aquesta legislatura anava a ser una legislatura en la que anaven a cristal·litzar moltes coses. Ja teníem notícies de que podria construir-se l'estació de trens. És una, una inversió de 5 milions d'euros. Va convertir l'estació en una estació de les més modernes de tota la rodalia de València. Va ser accessible, va tindre el pas subterrani tan demandat per tanta gent, per evitar aquest creuament de vies que, que és tan perillós i i és un projecte més que va acabar-se durant el 2022 o 2023 i que proporcionarà un servei que te mereixia perquè tota la línia Gandia-València té les seves estacions renovades, faltava la de Tavernes i, i també pues, doncs, allí s'està treballant i esperem que, que acabi quan abans aquest projecte també. Mm. ara només falta que el govern d'Espanya es doti d'un bon servei de rodalies per a aquesta estació. Això és un altre problema, que esperem que també millore. Doncs mm. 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 pues parlant de, del govern d'Espanya i en, en, vaig a la platja, parle de la Goleta, és inevitable començar parlant de la platja per la Goleta. Mm. hi ha algun avanç, alguna qüestió sobre les reunions en costes en el govern o sobre l'informe que, que l'Ajuntament va encomanar al catedràtic Vicent Esteban Xapaprià? Mira, mira Rocío, la sensació que jo tinc, que crec que és la sensació que té el poble de Tavernes, és de frustració de veure que el Ministeri de Transició Ecològica i de Marcació de Costes ni fa ni deixa fer. Ni fa ni deixa fer. I la mostra més clara la tenim en l'actuació que dutem davant l'Ajuntament de Nules, que es parla molt, que unilateralment va decidir allí fer unes obres de marcació de costes, ha denunciat a l'Ajuntament per fer aquestes obres. Per tant, ni fa ni deixa fer. Nosaltres, tot el món sabem que no tenim competències per actuar sobre la costa i que l'únic que podem fer és exigir les solucions que la costa necessita, no només de Tavernes, sinó de tot el litoral valencià, exigir-los. Hem aconseguit que es licite, que es traga al concurs un projecte per a que redacte una solució definitiva, però els problemes que tenim no són problemes que van a vindre de dos anys, són problemes que tenim avui. I qui té la responsabilitat i la competència ha d'actuar, i ha d'actuar ja, i també puc, puc anunciar-te que ara el dia 28 de gener tornem a anar el regidor Josep Biasser i jo mateix a demarcació de costes, portarem amb nosaltres l'arquitecte municipal per a plantejar allà solucions i per veure què podem fer des del punt de vista tècnic per a solucionar aquest problema, perquè la cosa ja està en un punt que és insostenible, ja fa molt de temps que estem advertint-ho Ui, tenim l'aigua damunt de les edificacions i això ja eh, s'ha d'actuar, però ja... Al final és que passem un hivern en tavernes, en, en l'au i el coi, com dia que de aquella manifestació que es va fer de cara a l'any passat, perquè cada volta que arriba l'hivern eh, n'hi ha por, ja n'hi ha edificacions que estan en, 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 en un greu perill i la veritat és que la gent necessita saber que el que dius de Nules que l'Ajuntament no pot fer res, que no és competència simplement pot anar i exigir sí. perquè moltes vegades la gent vol que l'Ajuntament actue, però és que hem de saber que això no ho pot fer l'Ajuntament Clar, clar, de fet, eh, eh, ho has dit molt bé, la competència no és nostra, i és que no és només que no podem, és que no, no ens deixen, i si algun ajuntament es decidís a dur endavant alguna actuació per protegir a la seva gent, damunt és que, eh, en aquest cas que, que comentàvem de nules, demarcació de costes ha denunciat a l'Ajuntament per fer unes obres irregulars. Aleshores, estem ahir en un punt que, el que jo et deia, és molt frustrant veure que ni fan ni deixen fer, i l'única opció que ens queda és Anar totes les setmanes, si fa falta, cridar-los totes les setmanes, demanar actuacions d'urgència que per cert, l'Ajuntament de Tavernes també les ha demanat. Fer esmenes als pressupostos generals de l'Estat a través dels nostres partits polítics que també ho hem fet i s'han tombat totes. I per tant, eh, estem lligats de peus i mans en aquest sentit. i el que demanem, per favor, és que molta gent depèn d'eixes solucions, d'eixes actuacions, i per favor que s'acceleren i que tinguen en consideració que n'hi ha molta gent darrere de tot això i no es pot abandonar i deixar-se de la mà de Déu. Mm, al final és la nostra platja però no és nostra perquè és de costes i el que diem quan va vindre Glòria va tombar aquestes escales dels accessos a les finques que ni tan siquiera els propietaris poden actuar si no tenen aquest permís de costes. Efectivament. Una simple escala. Efectivament. I si actuen damunt reprimenda per part de demarcació de costes. És una cosa que és, és increïble, però és el que està passant avui en dia. I, I jo entenc que tota la gent vinga a l'Ajuntament i vinga cara d'alcalde, Jo ho entenc, perquè estem ahir a primera línia. És l'administració més propera. Correcte. I nosaltres hem d'explicar la realitat que tenim i, i el que podem i el que no podem fer. Jo sí que puc dir que el govern que n'hi ha a en està fent el que pot per solucionar aquests problemes. Jo quan escolto moltes vegades que eh, hi ha que denunciar a costes pràctica. Vale? D'acord, hi ha que denunciar a costes, però tindrem que tindre fonaments, tindrem que tindre argumentació. Posar una denúncia a costes, ara quan és que sí, vaig jo i la posa. Però si no va tindre cap recorregut i si no tenim un mínim d'esperança de que pugui tindre eh, recorregut, no té cap sentit. Per això ens hem de carregar d'arguments, que és el punt en el que estem, i després valorar si realment eh, una demanda a costes pot progressar o no, i en base a això prendre decisions ja que parlem de la platja, eh, de banda la qüestió de l'arena, perquè al final tenim clar que, que és cost és qui té que actuar, però a la platja de Tavernes li falta alguna inversió privada per a donar un impuls definitiu? Tant en, pues, doncs, no sé, en hotels, en serveis, en càmpings... Serveis que al final, a la llarga, ja no reporten només beneficis per a, per a un atractiu turístic, sinó per als veïns, perquè podríem dir que això que diem en castellà és la pescadilla que se muerde la cola, perquè més gent podria viure a la platja tot l'any. Sí, la resposta sí, jo penso que sí. Però el que hem de fer les administracions, que crec que és el que, el que estem fent, és dotar de contingut a la platja en la mesura del possible, generar allí activitat i que realment la iniciativa privada veja que en la platja de tavernes hi ha activitats, hi ha activitat, i realment una iniciativa com pugui ser la construcció d'un hotel, que per cert, sí que moltes vegades jo he contactat personalment en persones que tindrien interès en construir allà un hotel, perquè veuen que estiu darrere d'estiu, i sobretot en hivern, i, i, sobretot en en, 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 els mesos de juliol d'agost, en la platja de Tavernes n'hi ha molta activitat i podria ser molt rentable. A banda, de altres opcions que n'hi ha per a èpoques com pugui ser l'hivern, primavera, per a, inclús, una vegada una persona, un empresari, em va plantejar construir allí un, un recinte de alt rendiment per a esportistes, perquè eh, realment aquesta zona és, és, espectacular per a, per a albergar aquest tipus de, de, de turisme. Però, bueno, és algo que s'ha de seguir treballant nosaltres des de l'administració, posar les ferramentes, crear les condicions i després la iniciativa privada que cresca en base a aquestes condicions que nosaltres posem des de l'administració. impulsar aquesta col·laboració público-privada que és tan important en aquest cas. Mm. Parlaves d'activitats en la platja. Eh, ahir em planteja una qüestió que és la dels festivals. Mm. S'han anunciat en els últims dies un altre festival. La veritat és que... Eh, segons aquest calendari previst de festivals d'actuacions musicals, seran quatre per a la platja de tavernes, però és veritat que molts, molts dels promotors han anunciat un festival sense arribar a un acord en l'Ajuntament, mm. que l'Ajuntament vol facilitar tot allò que vinga mm. a, a donar economia al, al poble, però entenc que també no a qualsevol preu, i ho dic pel lloc on es planteja aquesta ubicació. Efectivament. Així, el que està molt clar és que tot aquell promotor que vulga vindre a tavernes a muntar un festival o a muntar el que sigui, haurà de seguir les directrius que marca l'Ajuntament. I en el tema dels festivals, en tavernes portem 10 anys organitzant festivals, sabem com s'organitzen festivals, i insistir, qui vinga haurà de seguir les directrius de l'Ajuntament. Aquestes directrius les vam fer arribar als promotors d'aquests festivals nous que comentes, i nosaltres, jo ho vaig dir l'altre dia en el ple, teníem malestar de veure que no s'estaven acabant de seguir aquestes directrius que nosaltres marcavem. Puc dir a dia d'avui que els promotors han entès la situació, han demanat una reunió a l'Ajuntament, estan disposats a fer les coses de manera diferent i si això es complix, tirarem endavant el projecte i es construirà allí un recinte i es celebraran els festivals. Si no es complixen les directrius de l'Ajuntament, allí no es farà res. I també he de dir, i que tot el món ho tinga clar, que per a donar una llicència d'activitat en aquesta zona s'hauran de complir tots els requisits de tot tipus, inclòs els pressuposats els mediambientals, per a que allí celebre qualsevol tipus de festival. D'altra manera, no va celebrar-se res. Mm. per això dia jo de no a qualsevol preu, perquè, Correcte. perquè l'espai on què es planteja està seguint un punt de conflicte per a... Mm. Per a per, sobretot per les qüestions mediambientals. De banda davant qüestió, fa uns anys Tavernes s'abanderava en Fitur com a terra dels festivals, enguany en Tavernes hem pogut veure 360 graus, una aposta per la natura, per l'esport, per les vies ferrates, un gran atractiu per a poder oferir allò, algo més que siga sol i platja, algo que té tavernes que són aquestes sendes magnífiques i aquest, aquest paratge natural. De fet, una de les coses bones, jo ho he dit en alguna altra ocasió que ens ha dut la pandèmia, és prendre consciència de tots els recursos que tenim en el nostre terme, siga platja, siga muntanya, s'ha fet molt de treball des de la regidoria, en este cas de Medi Ambient, d'adequar tant la part de les creus com per la part de l'ombria. I des de la regidoria de turisme també s'ha entès que n'hi ha molts recursos que, que la gent pot descobrir, molts recursos que es poden explotar, i s'ha dut a fitur un projecte novedós, un projecte pioner, un projecte que costa el que és Tavernes i totes les seues virtuts a totes les persones del món, del món. un projecte que s'anomena Tavernes 365 dies en 360 graus, que jo convide a tot el món a que li pegue una miradeta perquè acosta d'una manera molt, molt propera perquè pareix que ho estigues visquent quan estàs en l'ordenador mirant-ho I, i jo estic convençut que això és una, un pas més per atraure gent un pas més per atraure aquest turisme, un, aquest turisme rural, aquest turisme de medi ambient aquest turisme esportiu també s'han renovat algunes, algunes vies ferrades que estan portant a molta gent a tavernes i per tant, en global, jo diria que s'estan donant molts passos per a que tavernes cada vegada sigui una ciutat millor, que, que siga més referent, que aporte, que atraga més gent i, i bueno, des del punt de vista turístic jo també com a alcalde em sent satisfet del treball que s'està fent i, i pense que, que estem en la bona línia. Un patrimoni natural en veig de molts, però que també voldria centrar-me en que 2022 serà un any dedicat a l'esport, no a l'esport dels clubs, que ja saben que són potents en tavernes, però sobretot perquè tavernes albergarà ser campiona d'Espanya de marxa nòrdica, un esport ara en, en auge, i també els campionats de, de rugbi, el sub-14 i sub 17 important també per a, per a el que diem, de, és atractiu que eh, campionats esportius porten gent que després es puga visitar, que els agrada la ciutat. I és molt important això que acabes de dir, perquè si això està passant és perquè a tavernes fem les coses bé. I perquè a tavernes, quan organitzem algun esdeveniment, siga del tipus que siga, s'aporten els recursos que fa falta per a que el campionat sigui un èxit. Jo podria comentar-te, a mode d'anècdota, que el campionat de, de seleccions de rugbi que es va fer l'any passat, totes les persones que van vindre acompanyant a les seues seleccions es van quedar meravellades del camp de rugbi que tenim en tavernes i que moltes vegades ni, mos, ni nosaltres mateixa són capaços de valorar. I la Federació de Rugby es va quedar en les instal·lacions que tenim a Cint i en guany es plantegen dos campionats més, sub-14 i sub-16, per a celebrar-se en el camp del Bergeret de Tavernes. De la mateixa manera, la marxa nòrdica, i ahir tinc que donar le gràcies públicament a la persona de Ramon Álvarez, que ha sigut campió d'Espanya i que ha fet molta força, molta força, per a que un campionat d'Espanya, que es diu molt pront, un campionat d'Espanya, que celebra a Tavernes i que puguem ser eh, referència en aquest esport, que és la marxa nòrdica, que tant de, de força està prenent. De fet, eh, jo puc dir-te que tinc ganes de provar, que no he provat mai, i, i bueno, molt content de que això vingui a celebrar-se a Tavernes. I... estan incrementant en Tavernes la gent que sí. està aficionada a aquest esport, que hi ha entrenaments i tot els caps de setmana. Sí, sí. I des de Tavernes, des de, des de la regidoria d'esports, eh, l'ordre és posar tot allò que fa falta per a que el campionat siga un èxit i per a que tot és que bé, com no pot ser d'altra manera, està molt involucrat el centre excursionista, que és un grup de persones meravelloses que aporten tot el que està en la seva mà per a que cada cosa que organitzi de la millor manera i convençut serà, estic que serà, que serà un èxit. Hmm, espera, estarem expectants d'aquests campionats. Obric pàgina política. Quina valoració fa de, del pacte de govern en els seus socis en el Partit Socialista, un pacte que va arribar després d'un de, un any ja d'aquesta legislatura en marxa? Ha donat eh, fermesa al govern, sobretot per, es, per deixar de banda esa majoria, esa minoria que, esa minoria que, tenia, que tenia compromís? Sí, ha sigut fonamental. L'estabilitat que tenim ara mateix és necessària per a que l'Ajuntament funcione correctament i jo diria que la relació que tenim amb els nostres socis del Partit Socialista eh, diria que és o bona o molt bona. Eh, ens entenem, òbviament tenim les nostres disputes internes, com passa amb qualsevol família, però crec que n'hi ha una cosa que és clau, i és que tant el Partit Socialista com Compromís tenim l'interès de millorar tavernes, i això és fonamental, perquè això és la prioritat màxima. A partir d'ahir creixen totes les altres coses. Òbviament Compromís té 8 regidors, el SOEN té 2, el pes del govern el té Compromís, però els companys del PSOE estan fent un bon treball també i jo dic que tinc un equip de 10 persones i després quan vinguin eleccions ja cadascú defendrà el que crea que ha de defendre però lo important a dia d'avui és que els projectes que tenim en marxa isquen i que sigui aquí, sigui que estigui en el futur eh, tavernes que de una ciutat millor i en aquests projectes com veu la implicació de l'oposició per lo que portem de legislatura i el que veu un els plenaris pareix que n'hi ha més diàleg o més consens en l'esquerra de tavernes i en ciutadans que en el Partit Popular Sí, sí, a veure, en l'esquerra inicialment van hi haver hi alguns problemes, després, bueno, jo parlo prou en el portaveu de l'esquerra i ell ha entès la situació, ha entès que, que bueno, que, que les coses no són tan fàcils com a vegades eh, molts es pensen i sí que és cert que en els últims plens, eh, parlo dels últims sis mesos aproximadament, Eh, es veu un recolzament per part seua. Jo sempre li he brindat eh, la meva col·laboració a que aporte propostes, a explicar-li tot allò que fa falta i, en aquest sentit, eh, considero que la relació és molt bona. És cert que en el Partit Popular i en els Ciutadans pues, bueno, es pot veure en els plens que a vegades n'hi ha les nostres refregues, però com passa jo crec que en tots els plens de tots els ajuntaments són a vegades postures que difereixen més de, de les idees que tenim nosaltres i per tant és més difícil arribar a acords. En qualsevol cas, encara que a vegades no parega, totes les propostes que fan les tenim en compte, altra cosa és que es puguen durar endavant o no, o que es decidis que duren endavant o no, però la seva funció és fer propostes, ple darrere ple ho fan, i ho fan molt bé, algunes d'elles, de fet, a mi em pareixen molt interessants, i, i bueno, el govern al final és qui decideix i jo en qualsevol cas estic agraït a la seva tasca. I respecte a aquestes eleccions que ha dit vostè que ja vindran, seran l'any que ve. Vostè no anava de cap de llista de compromís, era el seu company i amic Jordi Juan, que és el nou, va ser secretari autonòmic, i per això vostè va, va agarrar eh, l'alcaldia de Tavernes. En les pròximes eleccions li agradaria encapçalar, encapçalar aquesta llista de compromís? Seria la seva primera vegada? A veure, en principi sí, vull dir, eh, estem treballant per això, estem treballant, estem duent endavant molts projectes, eh, jo crec que van a cristal·litzar moltes coses, crec que la gestió està sent eh, bona, bona, o molt bona estan desbloquejant-se moltes coses que estaven parades, perquè n'hi ha algunes coses que no han comentat en esta entrevista, com puga ser el pla edificant. Tenim ara mateixa 20 milions d'euros per a renovar... Sí, important el Jaume segon el Jus, sobretot molts col·legis també, però important el Jaume segon el Jus. Per a renovar infraestructures educatives que han estat abandonades durant molt de temps i ara tenim 20 milions d'euros ahir per a dur endavant projectes. Tenim la mota del riu també en marxa, que és un projecte que va a solucionar en gran mesura els problemes d'inundabilitat que té la zona del Bergeret aquestes obres estan també adjudicades des de la mota del riu, van a començar-se també en breu. I en aquest sentit vull dir que van a començar-se moltes coses, però també vull dir que no és perquè vinguin eleccions, és que n'hi ha alguns projectes que portem un any i mig treballant en ells. És que l'administració funciona d'una manera que costa molt traure qualsevol cosa. Costa moltíssim. I ara estan tots els projectes adjudicats i van a començar-se tenint reurbanitzacions també d'alguns carrers. Tenim, en definitiva, el refugi d'animals, que ara el divendres que ve vaig a la Mancomunitat de la Ribera a firmar el conveni ja per a que es construïsca un refugi d'animals en, en tavernes, la qual cosa també considero que és importantíssim perquè va treure's una nova llei de benestar animal i, i la, la sensibilitat que n'hi ha en el món animal cada vegada és major i tindre aquest centre en tavernes crec que és una, un avantatge que ten, anem a tindre tavernes respecte a la resta de pobles molt important i que va millorar molt la vida dels animals de tavernes. Hmm. S'ha donat molt d'impuls en aquesta regidoria de benestar, de benestar animal que porta Mònica Palomares. En definitiva, Sergi, veig molts projectes per davant, molts que hem aportat així, altres qüestions que deixarem de banda per l'extensió de, de la entrevista. Només li desitge sort en el que queda de legislatura, però sobretot en este any, perquè veurem pues, projectes molt importants per a la ciutadania, molt reivindicats, i sobretot també li donen l'enhorabona per la seva recent paternitat i li desitge molta sort a, hostella, vostè i a la seva parella Maria en aquesta feina de, de pare. Sí, molta gràcies ja per acabar, si em permets, eh, Rocío vull traslladar un missatge d'il·lusió a la ciutadania. Tavernes estem en un punt d'ebullició, de, van eixir moltes coses, van eixir molts projectes. N Hi ha un projecte que no hem parlat, que és la renovació de l'enllumenat públic, totes les luminàries, tots els quadres elèctrics. En l'enllumenat estem tinguem molts problemes. El pressupost de 2022 ja contempla un préstec de més d'un milió d'euros per a renovar tot això. Vull dir que durant este 2022 van a passar moltes coses bones en tavernes i això és conseqüència d'un treball que s'ha vingut fent en el despatx durant molt de temps i que pareix ser que ara va a veure la llum, i insistisc, i sempre dic el mateix, estem treballant bé, estem fent un bon treball, estem pensant en millorar tavernes i després la política, vindran les eleccions i la gent, jo estic convençut, que sabrà valorar el treball que s'ha fet i sabrà recompensar a les persones que han dut endavant aquest treball. Però, com sempre dic, una cosa és la gestió i altra cosa és la política. Per tant, nosaltres també hem de ser hàbils, de saber vendre tot això i, i bueno, confiem que, que la gent ho perceba com atractiu i ho sàpiga valorar. Pues esperem molt, molt d'aixòs projectes que, que tenen moltes ganes els veïns de Tavernes. Molta sort i moltes gràcies per vindre, Sergi González, alcalde de Tavernes. Gràcies a vosaltres, Rocío, moltes gràcies. Pues a tots vostès els espero, com sempre, el pròxim dilluns en aquest espai de l'entrevista del Grupo Radio Gandia.